Hola, què tal? Benvinguts a un nou programa Regidors des de Castelló d'Empúries, avui en un lloc emblemàtic, ja ho veieu, tenim el Pont Vell al darrere. I el nostre convidat d'avui és l'Antonio Martín, del Partit dels Socialistes de Catalunya, que, com que estem en el primer any, és el primer cop que apareix en el nostre programa, i ja sabeu la dinàmica, a partir d'ara uns 20 minuts, per parlar amb ell dels temes que porta i de l'actualitat del municipi. Antonio, benvingut. Benvingut, gràcies. Bé, aquesta legislatura has passat a l'oposició, està al govern. Una mica les negociacions van ser feixugues, va costar entendre's o va ser fàcil? Bueno, com tota negociació, a vegades és feixuga, no, segons de l'òptica que te puguis mirar, no? Aviam, nosaltres, el paral·lelisme que tenim amb Esquerra Republicana a l'hora de practicar les polítiques al nostre municipi, més o menys, si agafessis el programa, van paral·leles, no? En aquest aspecte ho vam posar sobre la taula, les polítiques que portàvem nosaltres al programa, i d'ells, més o menys, coincidíem amb un 80%, no? Bueno, degut a això, doncs, les negociacions van ser més fluides i es van posar d'acord de seguida, no? No va haver-hi gaire entrebancs, no? A l'anterior legislatura éreu dos regidors, us heu quedat amb dos, però el senyor Moret ha plegat i ha entrat una persona jove. Veterania i joventut? Sí, el que hem de fer des de l'agrupació, sobretot de l'Estació d'Empúries, del PSC, el que fem és això, anar incorporant jovent, perquè almenys hi tinguem el relleu que portem ja molt d'anys, no? Això està pensat per aquí, anem per aquí més o menys, no? No només és en Rafa Quirón, que és el meu company, sinó hi ha incorporacions d'altra gent més joves que de cara al futur, com t'he dit, ha d'agafar el relleu del PSC de Castelló d'Empúries, no? Quan dic veterania, perquè quants anys portes en política municipal? Jo en política municipal vaig estar 8 anys també governant, ja dels 1999 fins al 2007, després vaig fer un paipàs, aquí també vaig estar 4 anys de conseller al Consell Comarcal de Figueres, i bueno, vaig fer un pas, reposar uns quants anys, i després, degut a la situació familiar que vaig patir, doncs em van vindre a buscar un altre cop per encapçalar la llista, que va encatxalar amb Moret, jo vaig anar de segon amb la condició que jo ara, aquests últims 4 anys, l'encatxalaria jo, no? Bueno, vaig tornar a engrescar, però bueno, de totes maneres, jo estic militant en el Partit Socialista de fa 35 anys, porto, des que era molt jovenet, amb uns ideals convençuts del Partit Socialista, i sempre he sigut en el municipi, sempre he tingut carrer socialista, jo no he canviat mai de partit, ni d'aquests que es diuen, no? Que a vegades, sí, una cosa poc habitual ara d'avui en dia, perquè qui més sempre, qui menys... Sempre he sigut fidel a la ideologia socialista del meu municipi, i a part d'això, presentar-me com polític és ajudar a tota la gent del municipi. No? Qualsevol, a mi, soc una persona molt accessible, a mi qualsevol aspecte que venen, jo els intento solucionar, i bueno, soc una persona que t'he dit molt accessible, no soc gens fugitiu dels meus problemes que hi ha cada dia en el nostre municipi, no? Porteu un any governant, quina valoració en fas d'aquest equip de govern? Perquè, és clar, tres partits, Esquerra, PSC, Demòcrates. Sí, bueno, nosaltres tenim un projecte que és transversal, no?, en l'equip de govern. Nosaltres, a l'hora de sentar-nos a fer polítiques, més o menys, com t'he dit abans, els programes són bastant semblants, l'únic que poder en Demòcrates poder portar altres aspectes en el seu programa, que, bueno, que els posem sobre la taula i mirem allà el que és millor pel municipi. Nosaltres, a part de les polítiques que porta Esquerra, nosaltres som molt crítics, això sí que tinc que dir-ho, amb el que és tot el casc antic. El casc antic, hem de tornar a recuperar el projecte inicial que hi havia especial del casc antic, això ho hem posat sobre la taula, hem arribat a un acord també amb Esquerra, que això s'aniran fent mica en mica i tornar a refer tot el que són els carrers, sobretot del casc antic, no? Que estan molt malmesos. També s'ha de dir que, aviam, aquí també, qui ens ha fet molt malmès aquests carrers són l'obertura de rases, com l'obertura del gas, i altres serveis, i bueno, que aquí poder no s'ha tingut la cura de seguir en aquestes empreses de que deixessin el carrer tal com estaven, no? I ara bueno, hi sou a temps de reclamar o ja és massa tard? No, això ja és molt tard, ja no es pot reclamar en aquest aspecte. El que sí que hem de fer, com t'he dit abans, és recuperar aquest pla especial que hi ha del casc antic, i jo crec que ho aconseguirem. Ara, en 3 anys? Bueno, en 3 anys es farà el que es pugui.
però el que sí que també t'he dit que dir, ha entrat un regidor, com el Josep Maria Gironella, que està molt, molt a dintre, porta molt a dintre el que és tot l'aspecte patrimonial del nostre municipi, no? Bueno, doncs si la gent vol vindre a visitar aquest patrimoni, han de tindre una miqueta aspectes visuals, no, del que és el nostre entorn, del casc antic, per poder visitar. Sense oblidar totes les versions i actuacions que estiguin a fer a la Marina d'en Programa, eh? Això també ho tenim molt clar, des de l'equip de govern. Bueno, hem de fer un equilibri entre tots, perquè el pressupost també dona no el que dona, no? Un cop repartides les carteres, a tu t'ha tocat habitatge, t'ha tocat espais públics i també portes Tenet, Castelló 2000... Potser la patata més calenta és Tenet, no? Amb qui acabeu de signar una pròrroga perquè acabin de donar servei fins al mes de setembre. Explica una mica per què s'ha hagut d'arribar a aquest punt. Jo quan he agafat la cartera de serveis públics, també inclosa Tenet, clar, aquí m'he trobat que l'aplica de Castelló de Tenet fa 2 anys que està allà exhaurida, que estaria d'haver fet els deures poder més enrere, no? Per no arribar fins aquí. No ho sé, el que no pot ser és que la ciutadania de Castelló d'Empúries queden sense serveis. Nosaltres hem d'intentar aquests serveis donar, perquè és bàsic, no?, la recollida de les escombraries i la neteja viària. Però, bueno, ara s'ha fet aquesta pròrroga de 9 mesos perquè, precisament, quan vaig entrar de regidor, vàrem crear un servei extern perquè es toquessin les millories que podíem fer al municipi, la manera de transformar, jo que sé, si volem una classe de contenidors, si no una altra de contenidors, si volem... Bueno, tots els aspectes aquests estan recollits en aquests serveis que ens donarà una empresa externa per millorar el que és el servei d'escombraries del nostre municipi. Això s'està estudiant, s'està fent, encara no tenim els resultats. Jo també tinc que avisar que poder d'aquí al setembre serà una miqueta justet i, bueno, i a partir del setembre tindrem que mirar aviam què fem, si allarguem uns quants mesos més la concessió de la recollida d'escombraries o mirar de, bueno, si ja està previst, però jo t'he dit que era molt justet. Jo crec que encara es tindrà que ampliar una miqueta més aquest servei que es doni Tenet, no?, com a empresa mixta de recollida d'escombraries i neteja viària del nostre municipi. Hi ha un partit en especial de l'oposició, que som, que mira en lupa a Tenet. Te sents molt pressionat per Som? No, gota. Ells ja saben la manera que penso jo. Ells el que reclamen és que aquí hi hagi un control exhaustiu del que és el seguiment de la recollida d'escombraries per part d'un tècnic de l'Ajuntament. Escolta, jo quan vaig entrar a l'Ajuntament m'ho vaig trobar tal com està ara. El seguiment es fa per part del gerent de Tenet, es fa per tècnics de l'Ajuntament, però no ho fa el tècnic que realment ells proposen sobre la taula, que és el tècnic de Medi Ambient, no? Jo no sé els problemes que hi ha hagut, sí que els sé, esclar que els sé, els problemes que hi ha hagut a Tenet, sobretot amb el tècnic de Medi Ambient i sobretot també amb Soms, no? Aquí t'he de dir que l'última entrevista que vas fer amb un regidor de la CUP, en Jaume Mac, ell va dir que per què no entrava en el Consell d'Administració, per exemple, no? Una cosa que hem de dir que sempre demanava els socialistes quan estava a l'oposició. Sí, però aquí t'he dit que a mi no m'ha de posar cap mirall en Jaume Mac, perquè jo com Antoni Martín, mai de la vida havia demandat que entressi al Consell d'Administració. Això és en Jaume Moret, que era el meu cantallista, que ja no venia de fa de 4 anys, sinó també venia de 8 anys enrere, no? Ell era molt repetitiu amb això, i el que t'he de dir en aquest aspecte és que l'Antoni Martín aquí no ha tingut mai res a veure amb l'entrada del Consell d'Administració, que era el meu company. Però ben fet, clar, érem un partit i ho teníem que demanar-ho tots junts. Però a retruc d'això, te vull dir, per què jo vaig dir en el ple que ara no tocava? En el ple no tocava precisament perquè aquest tema de Tenet està en els jutjats. I precisament Soms és el que ha denunciat el seu company de la CUP. I per això jo aquesta pregunta que em va fer en el ple la vaig veure fora de to. No vaig veure cap base sòlida per contestar-li. Va dir, ja no toca, perquè ell sap molt bé que Soms no només té el seu company de la CUP, sinó té els jutjats, l'alcalde, 3 tècnics de l'Ajuntament i el seu company i el gerent de Tenet per unes factures que ja es veurà quan surti, si això és
vol a l'aire, com dic jo, o té una raó sòlida d'aquesta denúncia, no? Bueno, jo això ho he trobat sobre la taula, i el que jo no vull és que en el Consell d'Administració hi hagi un estirallar de ronça fins que això no se solucioni, per si és lògica, no? Dos partits que estan... estan judicialment, estan enfrontats entre ells, els posis a dins del Consell d'Administració, no? Quan aquest tema se solucioni, jo no tinc cap mena de reparació, de reparo. Jo soc una persona molt democràtica en aquests aspectes, els hi dono entrada aquí, però esclar, ara, no, ara per això jo vaig dir que no tocava. Bueno, poder ho hauria d'haver esplaiat una miqueta més, però ho vaig dir així, eh? La gent, quan hi ha eleccions, sempre es preocupen per seguretat i neteja. Creus que el servei és correcte, que s'està donant? Hi ha punts negres en el municipi? Aviam, jo crec que en l'aspecte de neteja viària, Castelló d'Empúries estimem que mirarà amb altres municipis. Jo crec que en aquest aspecte CNET ens està donant molt bon servei, el que és la neteja viària. Sempre es pot millorar tot, evidentment. Però és que tenim un municipi molt extens. Nosaltres, Empuriava, tenim més extensió que Figueres. I Figueres té 40.000 habitants, però nosaltres tenim el servei que tenim per donar a tota la neteja viària que hi ha, ja no només pel cas que hem dit, sinó tot el que és Empuriava, és immensa. Per donar resposta a tot això necessitaríem el doble de lo que és la plantilla i el doble de maquinària i tot. Perquè aquí hi ha, aviam, amb això també hi ha moltes vegades que discutim. Nosaltres, a Castelló d'Empúries, es tenen un padró de 12.000 persones, no? Que tu has de donar servei a aquestes 12.000 persones. Però és que no li has de donar 12.000, nosaltres tenim un padró flotant, que ho sabem, per les tones de basura, d'escombraries que es agafen, tenim una població voltant de 20.000 persones, d'Empúriava. Sobretot de Pujava i el casc antic, el Castelló. I afegint no? L'estiu. Ara, i a l'estiu són 50 i pico mil persones i tenim que tirar amb els mateixos recursos que tenim, m'entens? Clar, això és, que s'ha de fer, això ens hem de sentar ben bé i reclamar realment el padró que tenim al municipi, permanentment tot l'any, per rebre d'altres superadministracions, que et dic que Generalitat, o Consells Comarcals, o Estat, el que sigui, més recursos perquè... per aportar en els serveis que tu dones a la ciutadania, no? I, esclar, tu, amb els recursos que tens a l'Ajuntament, has de donar resposta a tots aquests serveis que els hi dones a la ciutadania, que, com t'he dit, són molt cars. I també tenim, no només a Castelló, sinó a tot arreu, un problema greu d'incivisme, no? Perquè si poses uns contenidors que són per recollida de poda, perquè hi vas a tirar runes, no? O abocaments que no toquen, se us cremen molts contenidors, sobretot a l'hivern, per culpa de que la gent tira la cendra. Mm-hmm. Això és una despesa que... Per això jo sempre dic moltes vegades que realment la gent ha de prendre consciència del que val tot, no? A part de l'incivisme que dius tu, si ja tires resta de podre i tires allà la runa. Runa o hi tiris matalassos i tires de tot, perquè això és doblar la feina, no? Nosaltres moltíssims anys tenim dos deixalleries, tu no costa res agafar el cotxe i anar a buscar la deixalleria. I la solució no passaria per ampliar hores a la deixalleria? Obrir, per exemple, els diumenges, que és quan al cap de setmana la gent aprofita per netejar garatxos i treure trastos, i després es troben que ho volen anar a llançar i es troben la deixalleria tancada? Evidentment, això seria una bona proposta, però... Són més diners, no? No, a part d'això, són molts diners, has de tenir més personal per fer això, els contractes de l'aplicant CNET són aquests, sí que podries... Aquests aspectes que tu m'estàs explicant ara, com molts que podem anar mirant i veient ara, es poden amb una altra aplica nova. Quan surti, a partir de setembre. A partir de setembre o a partir de quan sigui, això ho pots deixar-ho tot ben establert, perquè aquests serveis que dius tu, que són serveis precisament de cares a la ciutadania, es puguin complir, no? Puguem agilitzar-ho, no? Com dius tu. No seria mala idea, també, com dius, obrir els caps de setmana, no? Portes Castelló 2000. Estem ara en un període que s'estan jubilant força caps de brigada. Per entrar a Castelló 2000, que és amb examen, no, suposo? Aviam, ara s'han jubilat, es jubilen els dos caps principals que havien de fer ja més de 40 anys, que eren en Sebastià Bolasell i l'Elies, que era el cap de l'empisteria, un de jardineria i l'altre de l'empisteria, i ara es fan dos concursos nous. Però fem concurs primer intern. Per donar opció als que són treballadors de la casa, no? Que són treballadors de la casa. Ells presentaran primer
el concurs i esteu a la plaça, serà el següent, i si no, treu a la plaça i tindrà que fer externa, no? Què hem començat? A part d'aquests dos CAPs, el que necessita l'estiu de 2000 és, també, com dic sempre, recursos. La ciutadania es demana un munt d'aspectes de, jo què sé, haver d'arreglar aquell forat, haver d'arreglar això, aquella bovera, aquella cera, tot això, però els recursos que tenim a Castelló 2000 i sobretot humans, jo per mi són escassos. El que hem de fer, intentar el més mínim possible, o el que sé, o el màxim possible, jo què sé, és, jo per mi, el que veig ara a Castelló 2000 seria incrementar una miqueta més la plantilla per donar demanda aquestes reivindicacions que tenim del manteniment del nostre municipi. Ja no només aquí, sinó en Puigdàlba. Però tot torno a insistir. I però, per exemple, ara heu externalitzat tot el tema de la llumenària pública, que ho porta Endesa. Sí. Això fa baixar la feina en els lampistes? Això era una... El manteniment ho feia una persona. No és pas el manteniment el que és. El gruixut és si has de fer noves línies, nou això, sí, això, aviam, el Castelló 2000 també està preparat per fer això. Però això no és el que realment és anar a coixa una miqueta a Castelló 2000, o no anava a fer coixa a Castelló 2000 l'any passat, ni tampoc ha significat una... Bueno, que dir, mira, t'han tret l'enllumenat, però Castelló 2000 té menys feina. No, al contrari, Castelló 2000 no dona l'abast en feina. I en quant, per exemple, la jardineria, ara em ve el cap, que no es pot regar, vale, que hi ha hagut la feina de la poda, que déu-n'hi-do, la feina que tenen a podar, però, per exemple, ara que no es pot regar, què és? Manteniment, tallar gespa... Sí, clar, però tu has de saber que el 80% del... o més, de totes les zones verdes estan per rec automàtic, eh? No anaves allà en una manera de regar, no? Com t'he dit, és que... Jo t'ho poso l'altre cop a la taula i t'explico. És que tenim un municipi molt extens, no te l'acabes. És que no te l'acabes. És que la gent no ha d'entendre això. La gent a mi quan van trucar és que hi ha aquella cera que està mal feta de l'altre. Sí, sí, els apuntem, passem les cera, però em diuen, no, i quan puguem irem, tu, i... Per... Jo què sé, anem una miqueta coixos en aquest aspecte, jo crec que els serveis públics, si volem donar un servei públic de qualitat, que ho aconseguirem, eh? Aconseguirem, eh? Hem d'invertir una miqueta més en recursos, eh? Portes serveis públics, però també espais públics. Parlem d'espais públics, el pavelló. Cauen quatre gotes i l'aigua raja per les parets que s'han de suspendre fins als entrenaments. Sí. Aquest és un mal endèmic que també ens hem trobat sobre la taula. No ve pas d'ara, ja ho saps tu, Lídia, que tu saps, portes en el pavelló molts anys i saps molt bé que és un mal endèmic. Ja es va fer part de la coberta nova. Però el problema que té el pavelló ja el tenen detectat. Són els colzes de les aigües que passen per dintre. Quan plou molt, doncs queden col·lapsats i l'aire ve ser cap a dintre. No te diria pas el temps, però dins de poc, ja hi ha la partida i aquest tema, per part dels serveis tècnics de l'Ajuntament, ens han assegurat que això quedarà resolt quan faci aquestes noves actuacions. I ja t'he dit, no sé quan, però dins de poc això es farà aquesta intervenció. No anem gaire més lluny, al costat, al camp de futbol. Plou i hi ha els escalons que baixes i l'aigua allà els hi baixa. No. Això ja va ploure l'altra vegada, no pas aquesta última vegada, no? L'altra vegada va ploure bastant i va absorbir-ho tot ben bé. També hem detectat que hi havia un parell de bombes que no funcionaven gaire bé, també aquí en el sector aquest de... La part nova que es va fer aquí darrere. No, unes que hi havia més endavant. I, bueno, estan detectats aquest problema. Però el problema ja no és aquesta última vegada que va caure aigua de manta, però el problema va ser la pedra. La pedra que va fer. La pedra va tapar tots els esbornals. L'aigua no tirava per els esbornals, sinó anava on te volien, no? I això va ser el gran problema que va... Ja no només de camp de futbol, sinó també, com deies, del pavelló, va tapar tots els esbornals, va tapar tot. I per això va haver-hi aquelles riuades que corrien per les xarxes socials, que jo semblava, bueno, un mar, no? Ple de barc. Per què? Perquè no... L'aigua no s'es... No, l'aigua no desaigava on hi havia els esbornals, no? No ho sé, és... Aviam, també la gent ha d'entendre quan plou d'aquella manera, tu, hòstia, te plou hasta casa, tu, si vols, no? A la sala polivalent també ja heu canviat totes les obertures. Sí. Això també és una pena, no? Perquè un edifici... Per què no s'hi ha fet un seguiment? Van posar mala qualitat o què va passar? Això passa, a vegades passa, que poder no es va fer el seguiment en el seu moment. No ho sé si per ahorrar costos o poder el pressupost era el que era i per ajustar el pressupost.
es va posar aquests tancaments, que jo era de Fireta, ho sabem, jo era de Fireta, feia gent molt bonic, i l'obries. Ara s'ha fet una gran actuació, i bueno, esperem que aquest acabi de resoldre. Ara el que hem de poder resoldre al final és el poder fer una actuació en el que és el pàrquing del cotxe, sempre quan plou també jo s'ha pren de fang, i bueno, i de mica en mica, no? És que és veritat, bueno, de mica en mica, ara deixeu girar feina, amb la sala municipal, sí. Heu acabat la plaça de les Palmeres, que també serà un bon espai públic allò, no?, per l'estiu. Bueno, la plaça de les Palmeres s'ha acabat la primera fase, s'ha acabat de fer la teulada, la segona fase contemplarà el que és l'equipament de dintre, el que són lavabos, vestidors, escenari, i els tancaments de fora. Això serà com una, com la tenen les roses, fer un tancament d'aquells per l'hivern i a l'estiu poder treure per poder gaudir d'aquell espai que jo, si se respecta el que és el tema de parc i tot allò, jo pot ser una rambla ben bona per anar a passar ja a l'estiu, sobretot, un puesto per gaudir d'aquell entorn d'allà, amb la torre del Conàptic, tot allò ben arregladet. Jo crec que és un espai digne, que ha quedat molt bé, vaja, s'ha de reconèixer que ha quedat molt bé. I la sala municipal? I el que respecte a la sala municipal, l'altre dia es va passar pel ple, que hem de tornar a passar pel ple, el projecte inicial, és un projecte molt gros. Molt gros. I amb molts de diners. Molta inversió. Però ja tornem a... que el que et deia abans, Lídia, ja tornem a agafar amb el tema de que tindrem un espai digne, guapo d'això, però els carrers també el millor, com regidor, Jo també vull els carrers macos, que puguem anar a gaudir a la sala municipal quan estigui acabada, perquè jo no sé si s'han vist el projecte de la gent, el projecte està posat, està a la sala municipal, hi ha tot el projecte allà, que jo si vol la gent quan sigui obert es pot anar a visitar, que és un projecte que, bueno, quan estigui acabat, doncs sí, que tindrà el seu cost, però bueno, jo crec que Castelló també es mereix una sala com aquesta, no? Bueno, el casc antic, una sala que porta ja 50 anys o més, o 60 feta, ja tocava, perquè està obsoleta en tot, en tot, en tot. Puja molt d'això, molt el pressupost, perquè a part de fer l'obra, en el que és a la sala municipal hi passen tota la classe de serveis. Tots els serveis de l'Ajuntament passen per la sala municipal, per darrere. Clar, tot això s'ha de reformar, s'ha de posar al dia, i tot això val molt de, molt de calés. Antonio, estem ja a la recta final i encara no hem parlat d'habitatge. Sí. És una àrea que depeneu molt de subvencions de la Generalitat, de Madrid... Sí. A nivell local hi ha alguna partida? Sí, i tant. Nosaltres ara hem fet un conveni amb l'Agència d'Habitatge de Catalunya a través del Pla Locals d'Habitatge del nostre municipi, que aviat el donarem a conèixer. Mira, crec que avui s'ha acabat de firmar l'última... D'això, aquest Pla Local d'Habitatge contemplarà un munt d'avantatges en tot el que és l'habitatge. I, bueno, ja t'he dit, quan el tinguem, farem una roda de premsa, tornarem a conèixer, i, a més, paral·lelament estem fent una campanya de màrqueting perquè se sàpiga realment tot el que contempla aquest pla de local d'habitatge per donar a conèixer a la gent totes les ajudes que puguin haver-hi, tant de lloguer com de reformes, com tot. Això ho englobarà tot. Ja donarem, ja t'he dit, que sortirem i tornarem a conèixer. Aquí, paral·lelament, també estem amb el projecte que ja es va començar la legislatura passada de la compra d'uns terrenys allà al Mestral. Ja estan també arribant al final. Aquí social. Farem, i aquí sortiran 32 o 35 habitatges, segons l'amplada que vulguin anar als habitatges, seran tots de protecció oficial. I, paral·lelament, tota la promoció que es vol fer en l'Ordre Negre, que ja també es volen fer una promoció d'uns 300 i pico d'habitatges, que d'uns 100 i pico també seran de protecció oficial. Això és de cares al futur. Poder començaran també dins de poc a fer aquesta promoció d'habitatges que hi ha aquí a l'Ordre Negre. I, bueno, suposo que la demanda ens anem ajustant una miqueta més a la demanda que necessita la nostra ciutadania del Castelló d'Empúries, no? Ja pujava. Doncs, Antonio, un plaer haver-te tingut avui aquí al programa. Ja saps, l'any que ve tornem-hi. A veure si ja s'haurà desencallat el tema aquest de CNET. Espero que sí. I res, un plaer haver-te tingut i ens anem veient pel poble. Vale, gràcies. Moltes gràcies. A tu mateix. Vale. Gràcies a vosaltres també per haver-nos seguit des de casa una setmana més. Ja sabeu que la setmana que ve tornarem amb un nou protagonista des d'aquí, des de Castelló d'Empúries. A reveure.